Doncs estava dient que començo excusant a la nostra Magri, a l'Anna Magrinyà, i avui el Salva i jo ens sentim una mica com el taburet de tres potes sense una pota. No té res greu, una gastritis que ens obliga doncs, a compartir el temari, no?, amb en Salva. Dit això, comencem. Com veieu, juguem amb unificada, conjunta, no? Teníem una mica de dubte ja fins i tot en el tema de definició. Si fem èmfasi al final amb intervenció unificada seria des del punt de vista d'unificar criteris, i si ho fem conjunta doncs també ens agradava, no? Perquè ho hem fet realment de forma conjunta. Quedeu-vos amb el que més us agradi i llavors us volem transmetre des de la trinxera el que ens ha anat portant dia a dia la intervenció a partir del que ens anàvem trobant. D'entrada, la primera sorpresa, doncs, un augment de casos a Manresa, ciutat en concret, i l'augment de reforç de dos professionals més al territori. Un primer intercanvi entre nosaltres, la primera bombeta de bàsicament ser conscient de qui tenim al costat i què podíem estar compartint. Aquest primer intercanvi entre nosaltres, com a tècnics, els tres tècnics, ens donen unes característiques in voce, és a dir, de sortint d'entrevista i comentant coses concretes, doncs ens comencem a donar que és la majoria de nois que ens estaven arribant eren d'origen magrebí, no coincidents amb nois d'Estrep, vull fer èmfasi en això, perquè a la premsa segur que tots heu sentit, no?, per la zona del Bages, el centre d'acollida Estrep, amb un volum de molta població magrebí, però justament aquests nois que ens arribaven no eren del centre, i aquí tenim un primer trencament de mite de la problemàtica emergent que teníem. Com a mínim nois amb 10 anys de vivències ja aquí a Catalunya, escolaritzats des de petits, catalanoparlants, amb un sentiment fort també, malgrat tot això, de desarrelament, no?, i d'una crisi d'identitat que nosaltres detectàvem important, i molt vulnerables a la pressió de grup. Ens va sorprendre també, per absència, que per regla general no eren nois amb un consum abusiu de tòxics, que a més no eren casos regulars de serveis socials, sigui dit PIRMIS o famílies, no?, amb necessitat d'ajuda fins i tot econòmica, i pràcticament sense contacte amb la xarxa de salut mental. A nivell delictiu, protagonitzaven sobretot robatoris amb força i robatoris a domicili, també incidents amb vianants al centre de Manresa, petits furs, a comerços, molt reincidents, que no acostumaven a utilitzar la violència de forma habitual, fet que anaven reincidint passant per fiscalia i rarament se'ls acabava internant en la guàrdia. Respecte a la mesura, ens sorprenia també davant de les entrevistes un compliment, davant del tècnic, amb un discurs aparent de motivació al canvi, i també amb un discurs victimista en relació a, bueno, el grup, al començar l'institut, o sigui, com de molta justificació de l'entorn amb el que ells estaven actuant, no? I amb una aparença de compliment dels objectius extraordinària, és a dir, ens donaven la raó amb tot a les entrevistes. Què ens estem perdent? La principal pregunta que ens estàvem fent, nois reincidents que ens donen raó amb tot. I aquí seguim. Hi ha una primera coordinació, que no, potser ni coordinació, contacte informal amb els Mossos d'Esquadra i amb una unitat concreta que gairebé ens va venir a buscar, perquè hi havia una situació d'alarma social molt important, perquè els robatoris que realitzaven els nois en casa eren robatoris realment de molts diners, és a dir, com un funcionament de delinqüència estructurada important amb menors d'edat, estàvem parlant dels primaris, és a dir, primaris en edat, no primaris en l'experiència delictiva, però que ens arribaven relativament joves, o sigui, amb 15, és a dir, que era un grup d'edat dels petitons de carrer que deien, i amb una alarma molt important perquè els Mossos a través dels Facebook detectaven aquests mateixos nanos fent-se fotos doncs, enjoiats, amb quads que es compraven els germans més grans d'aquests nois,
I, evidentment, com que eren quarts comprats de propietat a partir de robatoris de molts diners, doncs eren quarts que no podien requisar perquè eren propietat, no? Llavors, clar, davant la investigació de tot això, ens trobàvem una delinqüència estructurada potser poc habitual per la comarca on jo treballo, i fins i tot ens parlaven d'un grup molt nombrós, que és el que ens va alertar, d'entre 20-30 nois, entre alguns ja majors d'edat, que ja entraven directes a presó i que ja no havien ni passat per la xarxa de menors, i en canvi teníem una mica els petits que havien après. Això sí que ens va alertar en el sentit de que havíem de començar a estructurar alguna cosa, intentar unificar criteris entre nosaltres, que la intervenció purament individual ens quedava curta i que havíem de posar el focus en altres aspectes que ens poguessin donar força entre nosaltres i també a l'hora de poder fer una acció educativa amb els nanos que els ajudés realment a donar un canvi de visió, no? I encetem aquest procés dinàmic que hem dit nosaltres, no? Una mica d'acord a les inèrcies de carrer, perquè sempre el carrer ens va per davant i llavors nosaltres anem al darrere, doncs intentar entrar amb les inèrcies de carrer. I quan parlàvem d'una nova estratègia, doncs mira, ens va agradar posar aquesta frase en el sentit de poesia és la unió de dos palabras que uno nunca supuso que pudieran juntarse y que forman así como un misterio, algo así como un misterio. És a dir, el que diu Lorca, vam dir, bueno, entrem en aquest misteri que ens pot suposar una intervenció unificada, però que ens interessava la unió d'aquestes dues, tres o quatre paraules. A partir d'aquí, doncs, en Salva us explicarà la metodologia. Doncs, sí, en base a aquesta primera lectura i per tal de començar a treballar amb cara i ulls i sota una base sòlida, una de les primeres accions que vam realitzar va ser recórrer a dues de les eines que tenim en el nostre dia a dia, com és el protocol SABRI i la base de dades Jovos. Potser per alguns de vosaltres ja coneixeu quines possibilitats té el Jovo, però el nostre cas va ser un descobriment molt senzill que amb tres passos ens va permetre, doncs, l'objectiu d'elaborar un sociograma on observàvem quines relacions establien aquests nanos segons el delicte que havien comès. Aquí, bueno, poso l'exemple, bueno, aquests tres passos senzills i ràpids que ens van permetre això. En primer, doncs, el llistat de nois que tenim en execució en programes de medi obert. Seleccionàvem el noi en qüestió i anàvem a procediments. Aquí en procediments veiem tota la llista, doncs, en què aquell noi estava encausat, i a l'hora que marcàvem expedients veiem com hi havia tota una sèrie de nois que estaven relacionats amb aquell fet. Això què ens va permetre? Doncs fer un dibuix de les relacions similar a les constel·lacions, en el que vam observar que en el grup o en el centre trobàvem a quatre nanos i al voltant d'ells tota una sèrie de nois fins a sumar 16, doncs, que estaven en programes de medi obert. Un cop fet això, doncs, vam passar a l'altra eina del que us comentava, el SABRI. En aquí vam fer un buidatge del que era l'avaluació de risc que havien fet de manera individual els tècnics i vam trobar tota una sèrie de característiques que consideren que eren, doncs, rellevants. En aquest cas, doncs, vam veure que hi havia una sèrie de factors de risc comuns en tot aquest grup. Aquí, bueno, surt detallat, el que era el baix rendiment a l'escola en un 77% dels casos estava considerat com a risc alt, la delinqüència al grup d'iguals un 62%, el baix nivell d'empatia en un 38% i el baix interès o compromís laboral formatiu en un 38% també dels casos. Comentar que aquesta puntuació sempre s'ha considerat un factor de risc quan ha estat alt, no moderats. Per altra banda, hi havia una sèrie de factors de risc que no eren presents en cap dels casos. En primer lloc, doncs, l'inici primerenc a la violència, el fracàs d'intervencions anteriors, els intents d'autolesió, la delinqüència dels pares o el rebuig del grup d'iguals. En cap cas era present en els nois. Sí que una dada rellevant que bueno, ens va sobtar és que només un dels casos presentava una problemàtica greu en quant a tòxics, la resta no. I pel que fa als factors de protecció absents, en aquest cas, doncs, vèiem que la perseverança era un tret, doncs, absent en tots els casos, al 100%, la implicació prosocial en un 77% dels casos i els vincles amb adults i el compromís, doncs, formatiu laboral era absent al 69% dels casos. Tot això que ens, bueno, que ens feia pensar, no? o que ens demostrava que hi havia un perfil de nano on, bueno, existia un baix compromís formatiu, on el seu grup de relació estava basat en la delinqüència,
no hi havia cap tipus d'empatia, no hi havia una problemàtica de tòxics rellevants i després doncs, els lligants paterns eren fluixos. La intervenció la vam agrupar en tres grans àrees, òbviament la individual, no us explicarem tota la intervenció individual, sinó els trets característics d'aquesta intervenció individual, la grupal i la en xarxa. De la intervenció individual volíem destacar doncs, dintre dels factors diversos, el principal de risc, que era el de la delinqüència, i els de protecció, com veieu, els dos en absència. Dintre d'això, el treball unificat en el qual tots tres hem intentat treballar amb estratègies també les mateixes estratègies, el concret el de la responsabilització, enfortir els joves individualment davant la pressió de grup i treballar les seves potencialitats i desmarcar-se en positiu del grup. No m'extendré molt amb això, són objectius bàsics per tots. En tot cas, respecte al que és la responsabilització, aquesta capacitat per decidir les seves pròpies conductes, una mica traient aquell discurs victimista que des del primer moment ens estaven venent, i la gestió del seu temps. I amb la gestió del seu temps, una eina molt senzilla que un alumne de pràctiques en un moment determinat ens va elaborar, en el qual és el formatget, veieu casolà i a mà, un formatget que el Salva prefereix fer-lo amb tants percents, l'Anna i jo el fem amb hores perquè ens funciona més, eren opcions personals, i llavors doncs, bàsicament perquè com que el focus de dedicació al carrer, per dir-ho així, era molt elevada, com poder fer de forma gràfica que ells ho veiessin sobre el paper. Llavors els hi fem el que molts deveu fer, evidentment, doncs és dir amb què dediquen les hores al dia i llavors doncs, en diferents aspectes, no? Que també llavors et permet, depèn de, per exemple, la família, si no dediquen temps a la família zero, doncs també et serveix per reprendre amb altres punts. Un dels factors que dèiem doncs, a treballar en quant a risc era la delinqüència en el grup d'iguals i en aquest cas doncs, treballar amb la pressió de grup. Aquí volíem que els joves doncs, els enfortissin davant aquesta pressió i que poguessin treballar les seves potencialitats i això a través del canvi. Utilitzàvem molt el que són les fitxes de treball, com deia Alfina, doncs, hem tingut col·laboració d'alumnes en pràctiques doncs, que ens han ajudat en aquest sentit i una d'elles era fer una DAFO. En aquest sentit, doncs, amb els nois treballàvem totes les seves debilitats, amenaces, oportunitats i fortaleses. Amb aquestes fitxes que veieu aquí, ells mateixos doncs, realitzaven un autoconeixement no? I es donaven compte de en quin punt estaven en cadascuna d'elles. Per altra banda, també doncs, treballàvem a través del que és el pla de treball. El pla de treball doncs, en els informes de manera burocràtica ho extrèiem a través d'aquesta fitxa i ens marcàvem aquells objectius amb els nois i bueno, en quin moment es trobaven, quins passos havia de fer i al final quina recompensa obtindria. Tot això doncs, de manera molt gràfica, pensàvem doncs, que el tema de format paper semblava doncs, que bueno, podia quedar molt més present amb els nanos i bueno, aquí doncs, un dels factors que treballàvem era el tema de la perseverança. Pel tema de desmarcar-se del grup en positiu, òbviament, doncs, el que sobretot treballàvem és la inserció i allò que s'ha anat repetint al llarg de la jornada, tornar a aquell acompanyament, no només per part nostra, sinó que la tria dels recursos de cara al que era la inserció o l'itinerari fossin recursos en els quals realment hi hagués el màxim d'acompanyament. Vull dir que quan dic acompanyament no és només nosaltres físicament, que no ho fèiem en tots els casos, sinó els casos allà on els derivaven que realment es prioritzés aquesta connexió a la xarxa no? I aquest acompanyament dels professionals d'inserció laboral o formatiu. Doncs bé, a l'igual que hem considerat treballar uns factors de risc de protecció a nivell individual, hem considerat que també la riquesa de grup doncs, podria aportar quelcom positiu. I els factors que hem treballat ha sigut el factor de risc de baix nivell d'empatia i el factor de protecció que era absent de manca d'implicació prosocial.
comentar-vos que el tema del baix nivell d'empatia no ha sigut tal com pensàvem, perquè el volíem realitzar de manera grupal, amb la intervenció del psicòleg del nostre equip, poder treballar el funcionament de la conducta, l'abordatge de capacitat empàtica. Malauradament no ho hem pogut realitzar així per temes logístics, però això no significa que no haguéssim treballat a nivell individual. És una cosa que ens queda pendent, però com és un procés dinàmic, en qualsevol moment podrem trobar l'oportunitat. I per altra banda, el factor de protecció absent que hem treballat, el factor de protecció absent treballat de manca d'implicació social, això ho hem fet a través d'un projecte d'aprenentatge servei. En aquest cas se'ns va venir una oportunitat molt bona, ja que el coordinador del nostre equip i una companya participaven en una investigació del Centre d'Estudis Jurídics i de la Universitat de Barcelona, en base a implantar el funcionament dels projectes d'aprenentatge servei. Nosaltres, el nostre grup, com vèiem que eren joves amb aquesta manca d'implicació prosocial, considerant que donaven en el clau, i per tant vam fer una preselecció d'aquells nanos amb certs perfils que consideraven que podien respondre, que podien comprometre's, i els hi vam proposar. Ells van acceptar i van ser dues línies de treball que es van fer. Jo ara us la presentaré, perquè vaig ser observador d'ambdues, no vaig participar activament, però sí que vaig ser observador. En aquest cas, les dues línies de treball, una era la cultura marroquí. Aquí tres nanos d'aquest grup es desplaçaven a la Universitat de Barcelona, al campus Mundet, a la Facultat de Pedagogia, i allà mostraven la realitat de la seva cultura a futurs professors, que a la seva vegada tindrien futurs alumnes amb aquesta cultura. Prèviament a aquestes sessions a la universitat va haver-hi tot un treball de continguts en quant a competències, en quant a habilitats socials, en quant a temes d'autoestima, d'identitat. De fet, jo vaig ser un dels dies que vaig acompanyar els nanos aquí a Mundet, i el trajecte que vam fer en cotxe des de Manresa fins a Barcelona, la veritat és que per mi va ser molt enriquidor, en el sentit que veia els nanos en plena essència. O sigui, veia una miqueta com ells es tractaven, com es parlaven entre ells, quines eren les seves inquietuds, quins eren els seus hobbies, quina era la seva música. Llavors, un cop allà també ells es van sentir protagonistes en clau positiva, perquè era el primer cop que anaven a la universitat. I de fet em fa gràcia perquè un dels nanos feia poc que havia sortit de Can Llupià, que estava al costat, i clar, en aquell moment ell era el protagonista en clau positiva, no era en clau negativa. Per altra banda, però s'ha de dir que va trobar educadors allà al bar de Can Llupià, o sigui, el bar de la universitat va trobar educadors o algú de Can Llupià, amb la qual va ser molt gràfic d'això. L'altra acció, l'altra línia de treball del projecte d'aprenentatge saber que van fer els companys, era l'acció amb Empans. Empans és una fundació, una entitat del Bages, que treballa amb col·lectiu de diversitat funcional. Llavors aquests nanos el que feien era preparar tota una sèrie d'accions esportives, en aquest cas la pràctica del futbol, i la desenvolupaven al barri on estava ubicada aquesta residència. Els usuaris d'aquesta residència sortien acompanyats dels seus monitors, dels seus educadors, i allà posaven en pràctica el contingut que havien elaborat prèviament aquests nois. A l'igual que els altres, el tema de les competències socials, el tema d'habilitats, el tema d'assertivitat, van ser aspectes que es van treballar. Aquí també vaig poder estar present, fer el partit final entre els nanos, que de fet van participar tant els que feien acció Empans en concret, que eren tres, com els que havien participat a la universitat. Va ser molt bonic, jo que vaig viure-ho en primera persona. De fet, també tinc l'anècdota, i aquí vaig comprovar que a vegades és necessari sortir dels despatxos, sortir dels jutjats i veure els nanos en acció. I vaig veure com un dels nois de Medi Obert ajudava a un dels usuaris a posar-se el peto, perquè simplement s'havia fet un embolic i no trobava on havia de posar el braç. Realment allò em va marcar el fet de mostrar aquesta empatia o de mostrar aquesta sensibilitat que havia tingut el nano en aquell moment. I el que dic, si no haguéssim sortit dels jutjats potser això no ho haguéssim vist.
Molt bé, una pinzellada del treball en xarxa, ja veieu que estem apassionats amb el tema i explicaria moltes coses. En tot cas, la subdefinició del treball en xarxa, sabeu que som uns grans defensors d'això, o el treball indispensable, que és el que creiem, de col·laboració i de complementació entre els recursos de l'àmbit territorial, i una premissa, no? Tots som ignorants, el que passa és que no tots ignorem les mateixes coses, llavors en el moment en què ens posem a compartir, doncs fem créixer, no? Llavors, davant del que és formatiu, el programa d'acompanyament que ens va semblar fantàstic per alguns dels nois, suposo que en algun territori el teniu, és el Centre de Noves Oportunitats amb el programa STAR, en el qual vam fer, òbviament, coordinació individual, però també reunions conjuntes. És un programa que fa un acompanyament molt exhaustiu perquè no només derives pel que seria, doncs, la recerca de feina, de formació, sinó que des del primer moment es queden els nois i realment treballen ja amb ells habilitats, és a dir, que ja durant 2 dies per setmana o 3 estan treballant amb els nois prèvia a trobar recurs, amb la qual aquest acompanyament ens era vital per aquests nois i pel desarrelament que detectàvem. A nivell emocional, Espai Jove, quan us parlem d'Espai Jove, no és una oficina jove, és un recurs que tenim per sort a Manresa, es tracta de dues educadores que treballen en població immigrant i la sorpresa és que aquestes educadores no coneixien el grup de nois que nosaltres estàvem portant, per aquella desconnexió que us deia d'una població també desconnectada de les demandes que són habituals a la xarxa. I tenim una proposta, està per fer, però ho estem treballant, en el qual elles, aquestes educadores especialistes, poguessin fer un grup amb 5 o 6 nois per treballar tot aquest aspecte més emocional del procés migratori i del desarrelament i ja totalment desmarcat de nosaltres, eh? Reconvertit amb els objectius, amb tasques socioeducatives, no ho sé, però estem en procés. A nivell delictiu, els Mossos ens han estat definitoris, ens han explicat multitud de coses que ens esparveraven, entre els quals quina relació tenien els nois amb l'autoritat. Recordeu aquells bons nois amb nosaltres? Doncs amb els Mossos eren capaços de dir jo estic al carrer perquè tu no fas bé la teva feina. És a dir, si no estic internat és perquè tu no fas bé la teva feina. I llavors, evidentment, extrèiem informació dels líders, dels que realment estaven presents als carrers, fins i tot dels nois que podien ser influenciables, i també ens donava força a l'hora de quan realment nosaltres havíem d'apretar per un internament i una acció molt més limitadora davant el funcionament d'ells al carrer. A nivell d'àmbit familiar, veieu que no n'hem parlat fins ara i seré molt breu, moltes limitacions que us he d'explicar a nivell idiomàtic, a nivell de concepció, de pautes educatives, i vam intentar trobar un punt en relació, hi he pensat quan explicava el projecte Mirall, que realment un cas dels que ja estàvem tancant, per això dic un excas, que ens fes d'interlocutor. Un noi ja més gran, amb un historial important delictiu, però no d'aquest grup, amb una evolució molt interessant i molt integrat, i realment li vam demanar que ens ajudés amb les famílies, és a dir, que ens pogués arribar a fer d'interlocutor. Vam fer una reunió junts nosaltres per preparar-lo amb ell i per crear 4 temes importants, i això també ho tenim en cartera. Tenim previst fer una reunió de pares en el qual aquest noi ens faci d'interlocutor, bàsicament per explicar els circuits judicials, quin és el concepte de justícia des de nosaltres, quines mesures, tot això, no? Des d'algú que ho pugui explicar als pares des de la seva pròpia experiència i alhora ens fes de traductor. Consideràvem que era millor algú d'ells, algú sortit del carrer, que no pas un traductor. I per tant és una cosa que està pendent. Conclusions molt ràpides, per no allargar-nos molt. Les conclusions us les parlarem des de la percepció i aquesta caseta amb el sol té a veure amb un missatge que ens va donar un dels nois quan valoràvem amb ell de què li estava servint el que estàvem fent amb ell, i ell va dir: ha sido como poner ventanas a la casa. Ens va semblar que era una metàfora extraordinària del que pot ser l'intervenció educativa i creiem que ja ens animava una mica pensar que ell pogués dir això, que estàvem posant finestres a la casa. Així potser el sol hi entra
i altres coses. No? A nivell del treball en xarxa, molt genèric, però òbviament des del que seria la filosofia, ens hem donat a conèixer i també hem aprofundit en altres recursos de l'entorn, hem analitzat la problemàtica, no?, amb la implicació dels diferents àmbits i el fet de poder compartir les intervencions i les línies a seguir entre els professionals del territori, doncs diversifica molt bé el que estem oferint. I bueno, finalment la percepció que hem tingut com a professionals ha estat totes positives, la veritat. Primer, doncs, el treball en equip com a metodologia de treball, el fet de posar els diferents punts de vista ha estat molt més enriquidora la nostra intervenció. Bàsicament hem considerat que més compartir, més aprendre. Per altra banda, el tema ha sigut algo molt motivador. Era com una nova manera de fer, un nou repte, ha sigut com una bocanada d'aire fresco. No? Que això també doncs, a vegades en la nostra rutina del dia a dia doncs, també va bé. I per altra banda, doncs, jo que valoro doncs, molt positiva, vale? És que el fet de sentir-te membre d'un equip que busques un mateix objectiu doncs, fa que hi hagi una cohesió, una complicitat, un bon rotllo, no?, entre els companys, i això a la vegada doncs, genera un ambient de feina doncs, engrescador, un ambient de feina distès i, com deien els ponents d'abans, amb humor, no?, que tan necessari és també. Bé, volem fer doncs, també una sèrie d'agraïments a totes les persones, entitats doncs, que han col·laborat en el programa. Bueno, veieu aquí el llistat. També les aportacions doncs, que hem tingut i que ens han fet doncs, encara fer més complet el programa. I res més. I bueno, us volem fer aquesta imatge doncs, una miqueta que érem gats solitaris i al final ens hem unit i amb un mateix objectiu. La magra és la del mig. Ha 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 ha.